Bon dia. Abans d'acabar el 1991, us volem oferir una selecció d'alguns dels reportatges més destacats que han sortit enguany al Tele1. El primer reportatge que remetrem avui tracta de la recuperació de pel·lícules antigues. Recuperar un film deteriorat pels anys és una feina difícil i molt lenta, potser perquè en el fons és com recuperar trosset a trosset la història. Haurien acabat així, plenes de ratlles, tallades o fins i tot destruïdes pel foc. De les pel·lícules d'espaoners del cinema a Catalunya i l'estat espanyol, fetes en l'inestable suport de nitrat, en queden ben poques. I encara menys es poden veure amb aquesta qualitat d'imatge, gràcies a l'esforç d'investigadors i filmoteques. La diferència amb el destí que li esperava és increïble. És estrany que les pel·lícules que van fer els primers cineastes s'hagin conservat tan bé sense restaurar com aquest curiós document de l'any 1898, fet pel primer gran nom del cinema català, Fructuós Gelabert. O com l'Hotel Elèctric, la primera representació dels efectes especials, inventats per la imaginació de l'aragonès establert a Catalunya, Segundo de Chomón. El més normal és que aquelles meravelles en blanc i negre hagin desaparegut sense remei. Però per què? Tota la pel·lícula era inflamable, una pel·lícula era una bomba, s'incendiava. I, a més, si la tenies quieta i no li donava l'aire, anava deixant com una mica de residu, com una aigua, i aquesta aigua, al agafar el contacte, a l'obrir la caixa, el contacte amb l'aire s'incendiava. Aleshores, per això, les pel·lícules, cada any, almenys, cada any, se li donaven la volta, que li deien. La destapaven, se li donaven la volta a la pel·lícula, la tornaven a posar a la caixa i allí dins, una vegada, les pel·lícules. Dissortadament han desaparegut quasi totes, perquè es va passar i sobretot a Espanya, es va passar una època molt crítica. Jo li dic això, que quasi han desaparegut tot, perquè jo tenia molt material i quan jo vaig estar a l'exili, la meva dona se'l va vendre per poder fer diners. I se'l va vendre perquè es treia el nitrat del suport i després els feia servir per fer lentejuelas i tot això. I llavors la gent no tenia idea del valor que tenia això. I més, necessitant diners, es venien tots els suports. Una altra raó la coneix prou bé Albert Herrera, distribuïdor des del 1931, homenatjat aquest mes de juliol per la professió cinematogràfica. Parlar sobre la censura és algo insòlit. Les bestialitats, les monstruositats que es van fer no tenen nom, perquè portaves una pel·lícula i ja no sabies el que te tenia que passar. Hi havia una comissió de censura a Madrid que era rigidíssima i et feien malbé les pel·lícules, qualsevol cosa ja no podia passar, no solament hi ha la cosa visual, perquè les dones ensenyar la petxuga o ensenyar una cameta, un petó amb una parella, res, això era tabú. Així doncs, els enemics de la conservació de les imatges dels primers dies del cinema van ser molt grans. Bueno, els grans enemics ha sigut una ordre que hi va haver del govern dient que s'havien de destruir les pel·lícules de nitrat perquè eren inflamables. Al destruir aquestes pel·lícules són les que ens falten. Però hi ha moltes pel·lícules que es van salvar d'aquesta ordre i nosaltres les estem recollint i conservant amb un grau d'humitat propici, al voltant del 55%, i amb una temperatura el més baixa o el més estable possible. En el primer magistrat d'Euskadi, els catalans hi veiem la veritable representació del poble germà, que foragitat de la seva terra pels invasors estrangers a les ordres dels exgenerals rebels, lluiten en tots els fronts de l'exèrcit republicà per la reconquesta d'Espanya i les llibertats basques. Joan Mariner treballava ja als anys 30 en els documentals Laia. Els seus estudis sobre el cinema d'alta definició, dels més avançats del món, el van portar de retop a la Filmoteca Espanyola per trobar un sistema de restaurar les pel·lícules deteriorades. L'Aldea Maldita de Florian Rey va ser la primera.
El procés, un dels més perfectes que es coneixen, ha de començar rentant a fons la cinta, per guarir-la de les infeccions que pugui tenir i tornar-li la flexibilitat. Després, es passa a un aparell fabricat artesanalment per Mariner. Aquest aparell ha sigut muntat per obtenir una perfecció en la consecució d'imatges, amb la qual nosaltres hem creat un sistema físic de translació d'imatge el més perfecte possible. S'ha estat estudiant prop de 20 anys. Més després nosaltres tenim una finestra humida per eliminar els trencars, els rosses, les ratlles, totes les imperfeccions materials que hi havia a la pel·lícula. Però encara la salvació és lenta, mig any per pel·lícula, i des d'aquesta setmana mateix vindrà a accelerar-la la informàtica i més tard el vídeo. Per exemple, el vídeo l'utilitzarem nosaltres per tapar punts i petits defectes de fotogrames que tenim que reproduir. I la informàtica és per augmentar la quantitat de treball que nosaltres puguem fer. Nosaltres, desgraciadament, amb el tractament que fem, que és, per exemple, nosaltres no tractem com altres persones o altres llocs, no tractem un rotllo com a tal rotllo, sinó que un rotllo per nosaltres són 15.000 imatges. Amb aquest tractament i buscant aquesta perfecció en el treball, nosaltres no podem passar de 2 pel·lícules o 2 pel·lícules i mitja a l'any. Això treballant moltíssim. Nosaltres ara podrem tractar 10 pel·lícules a l'any, amb la qual evitarem la mort de moltes pel·lícules, ja que el nitrat està en els últims moments de vida, puesto que ja quan es va crear fa 100 anys el cinema, varen preveure que duraria un segle. Estem ja prop d'aquest segle i hi ha pel·lícules que realment responen amb aquesta predicció que es va fer. De vegades, pel·lícules que es creien desaparegudes es troben als llocs més insòlits, com en aquest magatzem d'un drapaire de les Fonts de Terrassa. Aquí, on encara hi ha un bon munt de llaunes, hi han trobat l'única còpia que quedava de La Venenosa, que va protagonitzar la corbetista Raquel Meller. Ara, la restaurada Mariner. Li ha posat música Joan Pineda i la Filmoteca de la Generalitat l'ha presentada en un cicle dedicat als seus fons d'arxiu. Amb aquest cicle, la Filmoteca començarà aviat a restaurar, vol que els cineastes i els col·leccionistes particulars vegin que conservar les pel·lícules també és cosa seva. Se sap ja que avui en dia quasi més del 60% de les imatges que es conserven o que existeixen, sobretot de l'època del cinema mut, estan en mans de col·leccionistes privats. Això no és greu en si mateix, no és igual que estiguin en un lloc que estiguin en un altre, sinó és pel fet de que col·leccionar cinema no és igual que col·leccionar altres tipus d'objectes, altres tipus de coses col·leccionables, sinó que és un material que tendeix a desaparèixer. De Fructuós Gelabert encara en queda un deixeble directe viu, que va aprendre d'ell l'ofici. Des dels 10 anys ha fet tots els oficis possibles en el cinema, i ara en té 84. Va fer de càmera, va treballar al laboratori i va dirigir. Però Albert Gasset i Nicolau abans havia estat extra i també va vendre caramels, tot per ser a la vora d'aquell cinema que començava. I ara és l'únic de la primera època que queda viu. Ara ja no tinc amb qui compartir i poder parlar de l'època. De la meva època no queda ningú. Ni aquí ni al resto d'Espanya. Que hagi començat a dins del cinema a l'any 16, no penso, més ben dit, posaria les mans al foc que no hi ha ningú. I m'agradaria molt si hi hagués algú que es posés en contacte amb mi. Per a ell, cal que recuperi el que queda, perquè no s'oblidin els noms d'aquell temps, com el d'ell mateix, que ja ningú no recorda que va filmar les històriques imatges del president Macià proclamant la República Catalana. Que restauri? És clar que sí.
però lamenta que ja hagi desaparegut la major part d'aquell cinema i el que representava. La gent que treballava en el cine i el cinema que es feia llavors, per mi té un valor que l'actual no el té. Soc un derroter? No. Ho estic vivint. He viscut una època i n'he viscut una altra. La puc sospesar, jo crec, i més ben dit, no crec, donaria 10 anys més, 10 anys de la meva vida per poder tornar enrere i no endavant.